Bookmarks i us recomano el llibre de Harry Potter i la Piedra Filosofal, que va d'un nen que els seus pares els va assassinar a Voldemort. I que Harry descobre que és un mago i va a Hogwarts. És una escola de mags. M'agrada perquè és d'aventures i és també de màgia. I us vull ensenyar el mapa de Hogwarts. Espero que us agradi. Bon estiu.